la lactancia es la base de la alimentación de las criaturas. Entonces, como eso, creo que es la base de su crecimiento. És important per moltes coses, no? Per la salut de les mares i criatures, però també per la salut global, no? Al final ens beneficia a tothom, a tota la societat. Podemos destacar que tiene beneficios inmunológicos para los bebés. Tiene beneficios, fomenta el vínculo y el apego, seguros. Per la mare té beneficis, doncs, en molts sentits, beneficis físics, doncs ajuda, per exemple, a recuperar-se del part, no? Disminueix el risc de sagnat, no? Postpart, que són efectes com més immediats, però té efectes a llarg plaç, no? En la salut òssia, en la salut immunitària, no? Doncs disminueix el risc de càncer, per exemple, de malalties cardiovasculars. Pot beneficiar també la salut mental de la mare. La lactància materna exclusiva recomana fins als 6 mesos, però després es pot continuar fins que la mare i la criatura vulguin. Els principals problemes quan s'inicia la lactància, en general, diria que tenen a veure amb la manca de suport, no saber on trobar els recursos o on trobar el suport. A vegades és difícil saber a qui acudir quan tens dificultats. I es troben també diferents consells, llavors això a vegades les porta, en lloc d'informació, a desinformació, no? I genera una mica més de dubtes. Algunes pressions també socials, no? De l'entorn proper, i així més de la lactància pròpiament, no? Dolor, sobretot, no? Dolor, dificultats de l'agafada, dificultats dels primers dies amb la criatura perquè no agafa pes, no? Això seria una mica el més habitual.